Comencem el ple. Començaríem pel punt 1 i amb el punt 2 faríeu el que acostumo a fer, que és fer l'informe de presidència i després donar resposta a les preguntes formulades pel grup comarcal de la CURP. Per tant, passaríem al punt 1, que és aprovació de l'acte de la sessió del dia 26 d'abril. Algun comentari a fer o la podem donar per aprovada? La donem per aprovada i passaríem al punt 2, que és informe de la presidència. Informar-vos o informar-los que els passats dies 7 i 19 de juny vam tindre dues reunions amb alcaldes i representants d'ajuntaments de la comarca en aquest saló de plens. En aquestes reunions informatives eren a demanda del director dels serveis territorials de Governació, Administració i Habitatge a Tarragona, el senyor Batista Capell, per tal d'informar als ajuntaments sobre els ajuts per a la rehabilitació d'habitatges per a persones grans i sobre la nova línia d'ajuts per a inversions en camins públics locals. Aquesta última línia està adreçada a municipis de menys de 5.000 habitants i a consells comarcals de muntanya, que en aquest cas no és el nostre. D'altra banda, hem mantingut una reunió amb el director dels Serveis Territorials d'Agricultura, el senyor Àngel Gifré, i amb el director dels Serveis del Departament d'Agricultura i Ramaderia i Pesca, el senyor Joan Rabasseda, en relació a l'estació enològica, durant la qual hem manifestat la necessitat de molts més espais pel Consell Comarcal. Aquesta trobada s'ha realitzat a demanda del Departament d'Agricultura, ja que en la part de l'edifici noble de l'estació enològica s'ubiquen diverses entitats i serveis, com les denominacions d'origen de l'Avellana o del Vi de Catalunya, sense que existeixi cap conveni regulador amb Agricultura, que és el departament propietari de l'edifici. No és aquest el cas d'aquest Consell Comarcal, que sí que tenim un conveni en vigor, però el Departament d'Agricultura vol solucionar aquesta situació i en aquest marc hem aprofitat per manifestar aquesta necessitat de més espais. Cal tenir en compte que l'any 2021 expira l'actual conveni, vol dir que això estem parlant de demà, i que permet que la seu del Consell Comarcal estigui en un espai tan emblemàtic com aquest. D'altra banda, i sobre el nou contracte programa de serveis socials, cal comentar que hi ha diverses novetats importants. Per un costat, s'inclou una nova fitxa d'inserció laboral de persones amb malaltia mental i discapacitat i beneficiàries de la renda mínima d'inserció, la qual cosa fa que els projectes Eure i Maragda, que realitza l'ens comarcal des del 95, deixi d'estar subjecte a convocatòries anuals de subvencions. A més, el nou contracte programa incorpora novetats importants pel que fa a la inclusió dels serveis d'intervenció socioeducativa en l'atenció primària, de manera que reforcem aquest servei i també es reforçarà el servei administratiu de l'àmbit social. Tots aquests canvis, en el que òbviament hi ha participació municipal pel que fa al finançament, els exposarà amb molt més detall el director dels Serveis Territorials de Treball, Afers Socials i Família, el senyor Francesc Tarragona, en el proper Consell d'Alcaldes a celebrar el mes de juliol. En relació encara amb el contracte programa i per acabar aquest informe, comentar que el proper 1 de setembre es farà efectiu el traspàs de la IAI a Reus i del CIFE a l'Ajuntament de Reus amb un total de 11 professionals. Per tant, aquest seria l'informe de presidència i llavors referència a la resposta a les preguntes del grup comarcal de la CUP, amb referència a la primera pregunta sobre el tema de la gossera i el finançament de la gossera. Aquesta presidència informa que en la reunió de la Comissió per l'Estudi de la Modalitat de Gestió del Servei de Recollida, alberg i manutenció d'animals perduts i abandonats, celebrada el 14 de febrer del 2017, es va acordar que els partits polítics representats al Consell Comarcal que tenen representació a la Diputació de Tarragona consultarien els seus respectius assessors per determinar una proposta conjunta amb l'objectiu que la Diputació modifiqui les bases d'ajuts que convoca actualment en relació a la protecció i defensa dels animals domèstics i a la qual només poden concórrer entitats animalistes, protectores d'animals o similars.
Aquesta presidència no l'ha informat de cap actuació realitzada per cap formació política en la línia acordada en l'esmentada comissió, per la qual cosa aprofita l'avinentesa per demanar a les diferents formacions polítiques que realitzin les gestions acordades o que ens informin del resultat d'aquestes gestions. D'altra banda, en relació al calendari previst, cal dir que està en procés de licitació el servei de recollida d'alberg i manutenció d'animals. S'ha presentat una empresa i, per tant, no quedarà desert. L'objectiu és que en la Junta de Govern del mes de juliol es pugui adjudicar. Cal dir, però, que s'han detectat una disminució significativa dels animals recollits, ja que de gener a abril de 2016 es van recollir 141 animals i de gener a abril de 2017 se n'han recollit 67, per la qual cosa sembla que s'ha produït una disminució significativa que fa preveure que en un any no s'arribarà als 300 animals que calculàvem. Paral·lelament ens han informat que des de la Generalitat tenen previst aquest mes de juliol publicar la convocatòria d'ajuts per la identificació, esterilització i adopció dels animals de companyia. Tan bon punt sigui publicada, com sempre, aquest Consell Comarcal sol·licitarà el seu ajut. Per totes aquestes qüestions, el proper mes de juliol es convocarà la Comissió d'Estudi del Consell sobre aquest servei per tal d'exposar amb més detall totes aquestes qüestions i establir els passos a seguir. D'altra banda, i com fins ara, la presidència d'aquesta comissió o per delegació la presideix el senyor conseller comarcal, senyor Castellví, o la senyora Montserrat Roca. La pregunta 2, referent al Parc Natural de les Muntanyes de Prades relativa a la reunió del passat 23 de maig a la Diputació de Tarragona, contestarà aquesta pregunta la senyora Lídia Vargas, alcaldessa de Prades, que sí que va assistir a l'esmentada reunió. Gràcies, president. Pel que fa a la pregunta relativa al Parc Natural de les Muntanyes de Prades i a la reunió celebrada el 23 de maig a la Diputació de Tarragona, informem que el Consell Comarcal del Baix Camp no hi va assistir per la senzilla raó que no va ser convocat. Només es van convocar els 22 municipis que en l'esbós formen el Parc Natural de les Muntanyes de Prades. Cal dir que el procés de declaració d'un parc natural és un procés llarg i complex i d'entrada cal buscar el consens del territori, municipis afectats, però també altres sectors socials i econòmics, com ara entitats ambientals, culturals, esportives, societats de caçadors, pescadors, associacions i sindicats agraris, empreses de turisme, d'educació ambiental, consorcis, patronats de turisme, consells comarcals i cambres de comerç. Tothom ha de poder donar la seva opinió i el punt de vista, motiu pel qual el procés s'estructura a través de reunions informatives de treball i de recollida d'opinions. Se'n faran tantes com facin falta fins que s'obtingui el document coherent on no només s'estableixin els límits geogràfics del parc natural, sinó també quines són les seves finalitats, accions prioritàries, mancances i oportunitats. En aquest sentit, el Consell Comarcal del Baix Camp i el Patronat de Turisme hi participaran activament i organitzaran les reunions que hagin de fer avançar en aquest procés que han de ser beneficiós per tota la comarca, des d'un punt de vista ambiental, cultural, però també d'atracció econòmica i turística. I pel que fa al tema dels castillejos, és una peça emblemàtica i fonamental pel parc i en el mateix procés se n'hauran de definir els usos pertinents. Gràcies. Moltes gràcies, senyora Lídia. Passaríem a la pregunta número 3 en relació al prec sobre el llistat de contractes i convenis vigents. Dir-los que al portal de la transparència hi ha una relació dels convenis signats el 2016 i s'està elaborant l'altra informació referida a aquest apartat de contractes i convenis, ja que és un dels temes ítems pendents de completar el portal de la transparència. En relació a la pregunta 4, el prec sobre el cost dels serveis, en el ple del mes passat de febrer el seu grup va presentar una moció sobre la forma de gestió de serveis de la prestació de serveis i entenem que en el seu prec d'ara tornen a insistir en la mateixa qüestió que és la d'internalitzar els serveis. Tal i com la portaveu del grup socialista en nom del govern comarcal va exposar en aquell ple, precisament el Consell Comarcal del Baix Camp presta un elevat nombre de serveis directament i és aquesta voluntat de l'ENS sempre que és possible.
En aquest sentit, els recordo que la moció va ser rebutjada per 28 vots en contra i 3 a favor, per la qual cosa, en coherència amb el resultat d'aquella votació, no podem atendre el seu prec. En relació a la pregunta 5, sobre les empreses públiques, dir-los que considerem adequat mantenir la Comissió d'Estudi i Seguiment de les Empreses Públiques tal com està. No obstant això, des de la presidència demanem als serveis jurídics del Consell Comarcal que contemplin l'ampliació de les qüestions que pot tractar la Comissió Informativa de Règim Interior perquè en els treballs de revisió del ROC s'inclogui el dictamen previ dels assumptes que hagin de sotmetre's a decisió de la Junta General de Secomsa, pel fet de coincidir amb el ple del Consell Comarcal del Baix Camp. En relació al prec sobre les muntanyes de Prades, serà també l'alcaldessa de Prades qui contestarà el seu prec. Bé, com he dit abans, es faran les reunions pertinents, però hem d'esperar que se'ns convoqui com a Consell Comarcal i que ens donin el tret de sortida. Per tant, a partir d'aquí es crearan les comissions o es faran servir les que hi hagin per discutir-ne tot el que pertoqui al Parc Natural, el tema de Castillejos i tot el que faci falta. Gràcies. Molt bé, i referent a l'últim punt o l'últim prec o l'última pregunta sobre seguiment econòmic, per iniciativa d'aquesta presidència, l'interventora en la passada comissió informativa de règim interior es va donar informació econòmica sobre el pagament de factures. Aquesta és una pràctica que continuarà i es millorarà de cara a la propera comissió de règim interior, en què s'informarà sobre l'evolució del pressupost i el termini mitjà de pagaments a proveïdors i també l'àmbit funcional del pressupost. Aquesta seria la resposta a les 7 preguntes realitzades i per tant ara ja passaríem al puntès que fa referència a donar compte dels decrets dictats per la presidència i la gerència. Sí, es dona compte al ple dels diferents decrets dictats per la presidència i la gerència. Estan enumerats des de la darrera sessió de ple, que va ser el mes d'abril, fins al motiu de les últimes comissions informatives. En aquest període s'han produït els diferents decrets que aquí surten relacionats i que, com dèiem, sempre fan referència a diferents àmbits o serveis de l'activitat comarcal. Molt bé. Passaríem al punt 4, assumptes de la Comissió Informativa de Règim Interior, i per un 4.1, aprovació del model de conveni de col·laboració amb els ajuntaments per regular la prestació de serveis en matèria d'assistència tècnica. Perdó? Sí. Vale, és un dels... Sí, perquè així poguessin votar els consellers. Sí. Per tant, passaríem a votació l'aprovació del model de conveni de col·laboració, però està rectificat a l'ordre... devia ser l'antiga. Per tant, el punt d'aprovació del model de conveni de col·laboració amb els ajuntaments per regular la prestació de serveis en matèria d'assistència tècnica. Joan, si vols fer un breu... El que es proposa és renovar el conveni de col·laboració en aquest àmbit de l'assistència tècnica als ajuntaments, en l'àmbit urbanístic, d'enginyeria, serveis tècnics, definint unes actuacions que són conjuntes per a tots els municipis que entrin en aquest servei, amb un cost únic que constitueix el gruix de les actuacions delegades pels ajuntaments i que suposa un encàrrec genèric i no específic per a la realització d'aquestes funcions, com és l'assessorament tècnic en diferents àmbits d'arquitectura, planejament urbanístic, etc. També informes tècnics amb l'obtenció de llicències urbanístiques, obres menors, obres majors, obres d'urbanització, les inspeccions tècniques i diferents certificats d'aprofitament urbanístic, de completat urbanística, etc. Això són el gruix de les actuacions conjuntes i això cal sumar-li unes actuacions individualitzades que a partir d'una sol·licitud prèvia de cada ajuntament se pot dur a terme una actuació específica, un estudi de detall, alguna actuació més d'aixecaments topogràfics, coses que requereixen una actuació individualitzada i que implicaran un pressupost a banda i una determinació d'un preu
en aquest sentit. I llavors el que es proposa és l'actualització del conveni que ja es ve establint de col·laboració amb els ajuntaments i també se defineix un nombre d'hores assignades setmanals a cadascun d'aquests municipis que avui per avui estan adherits, que són 11 municipis de la comarca del Baix Camp i que es podrien acollir altres municipis amb aquesta nova proposta. I llavors el que es proposa al ple és l'aprovació del nou model de convenis, faria arribar als ajuntaments per tal que si estan interessats puguin renovar aquest acord de col·laboració. Molt bé, Joan, algun portaveu vol fer ús de la paraula? Una consulta perquè, tal com ho he explicat ara i vam expressar a la comissió, l'alcalde Botarell, que ho va dir concretament, estem aprovant un preu únic quan vam demanar que es mirés de fer una revisió segons projecte o per nombre d'habitants. Llavors entenc que no ha entrat això com a proposta o quedarà després. Ho vam apuntar com a tal, però tu ara mateix acabes de dir que serà un preu únic. O sigui, tot s'havia d'haver especificat com a tal a la comissió, però clar, acabes de dir que és això, que és preu únic. No sé com, per molt que estigui escrit, si estem aprovant un preu únic, no sé ben bé com pot quedar. Posa en el conveni un preu únic és per les actuacions conjuntes, diguem. Això seria un preu que engloba una sèrie d'actuacions. Després, a la pàgina 16, el que es va dir en la comissió, entenc jo, en la comissió informativa, és que en el preu de la memòria valorada ho vam determinar no com un preu únic de 840 euros per unitat de memòria, sinó que es va posar com un preu màxim. A la pàgina 16 així ho posa, és un preu màxim per unitat de memòria valorada. Sí que és cert que es va dir per part d'algun membre que es podria estudiar la possibilitat que per trams de població això pogués estar bonificat aquest preu. I el que es va comentar per gerència, que la proposta seria que quan aprovéssim el pressupost de l'any que ve, en aquell acord d'aprovació dels pressupostos podríem aprovar una bonificació de tarifa si el ple està d'acord i que el pressupost establís aquests trams de població i potser bonificar una mica aquests preus. Així ho vam entendre nosaltres. I la diferenciació de les memòries que es puguin produir. Molt bé, passem per tant a votació al punt. Vots en contra? Abstencions? Vots a favor? ...28 vots a favor, 5 abstencions i cap vot en contra. Molt bé. Per tant, donaríem per aprovat el punt 4.1 i passaríem al punt 4.2, que fa referència a l'aprovació de l'inici del procediment per establir un contracte marc per al subministrament del carburant a domicili a través de la central de contractació. Sí, fa 2 anys es va iniciar aquest expedient de contractació, ho vam adjudicar un acord marc per un termini d'1 any, es va renovar per una segona anualitat, que era el màxim previst en el plec de condicions, i ara el que es proposa és iniciar un nou expedient de contractació per establir un acord marc amb un màxim de 3 empreses del sector que vinguin a oferir el servei de subministrament de carburant per a automoció o també subministrament de carburant per a calefacció i maquinària. Les condicions bàsicament de la licitació són les mateixes pràcticament que vam fer fa 2 anys, perquè són uns preus que, com ja saben, hi ha una part fixa i una part variable que depèn del mercat. I el que faríem seria, de les 3 ofertes econòmiques més avantatjoses, establir un acord marc amb aquestes 3 empreses i que elles mateixes estableixin un sistema de lliure concurrència en la presentació del preu en cadascun dels dies en què hi hagi empreses o entitats que vulguin fer una comanda de subministrament de carburant. Per tant, el que es proposa és iniciar aquest expedient de contractació que pel volum econòmic que representa s'haurà de publicar en tots els mitjans oficials, des del BOP i el DOC, també el Boletí Oficial de l'Estat i al Diari de la Unió Europea, perquè estem parlant d'un volum de negoci aproximat d'1.500.000 o 1.800.000 euros l'any. Per tant, es proposa iniciar aquest expedient i la convocatòria pública del concurs. Molt bé, Joan, gràcies per l'explicació. Volen fer ús de la paraula? Passaríem a votació, per tant, abstencions? Vots en contra? Vots a favor? Marxat o Castellví? O sortit? Posant retrovisor, no? Hi ha 29 vots a favor, cap vot en contra i 3 abstencions. Molt bé,
Passaríem, donaríem per aprovat el punt 4.2, passaríem al punt 4.3, que és donar... Disculpi, president, és que ha marxat un regidor i un conseller de la sala sense cap mena d'explicació. No sé si s'ha comptat a la votació o no, si aquest conseller tornarà a aparèixer, almenys una miqueta d'explicació. Quan entri et donarà l'explicació, perquè és el mateix que vostè. No... Però la votació, en tot cas, no s'ha apuntat. No sé si ha tingut algun... Bueno, en tot cas, si tenim, quan entri, que ens doni l'explicació oportuna, si algú en té necessitat. Passaríem al punt 4.3, que és donar compte de la relació de factures pagades durant el període abril-maig 2017, segons informe de tresoreria. Bueno, com s'ha apuntat a l'informe de presidència, a partir de la darrera comissió informativa de règim interior, la voluntat és d'anar informant dels pagaments realitzats de l'últim període dels 2 mesos de cada sessió plenària i aquí es reprodueixen les factures pagades en aquest període. Sí que és veritat que, com es deia i apuntava la presidència, es millorarà el format per tal de poder informar també de l'evolució pressupostària, del nivell d'execució pressupostària, a l'àmbit també de classificació funcional i també del promig de pagament, del termini promig de pagament a proveïdors per donar compliment a la mateixa informació que s'envia al Ministeri que es pugui donar al plenari. Molt bé, moltes gràcies. En aquest cas era donar compte. Passaríem al punt 5, que són assumptes de la Comissió Informativa de Desenvolupament del Territori. El punt 5.1, que és aprovació del conveni amb els municipis de l'Aleixar i les Borges del Camp, que regulen l'encàrrec de gestió de les estacions depuradores d'aigües residuals EDAR. Senyor Joan. Sí, en aquest punt de l'ordre del dia el que es proposa és aprovar en caràcter definitiu el conveni que ja es va presentar com una proposta el 21 de febrer de 2017, en aquella sessió plenària es va presentar aquesta proposta de conveni que feia falta que l'aprovessin els ajuntaments i en aquest cas tant l'Ajuntament de l'Aleixar com l'Ajuntament de les Borges del Camp ja han adoptat els acords relatius a l'aprovació d'aquests convenis. En el cas de l'Ajuntament de l'Aleixar per acord de 30 de març i en el cas de l'Ajuntament de les Borges del Camp per acord de 18 de maig de 2017 i per tant mantenint el mateix contingut d'aquests acords es proposa delegar signar aquest acord pel qual el Consell Comarcal accepta la delegació que proposen els ajuntaments de l'explotació de les estacions depuradores dels respectius termes municipals i, com ja es va fer també el 21 de febrer, encarregar a l'empresa a l'empresa Comaigua SL que sigui aquesta l'empresa especialitzada en l'explotació d'aquests serveis. Molt bé, moltes gràcies, Joan. Algun portaveu vol fer ús de la paraula? Pere? No tinc resolució judicial. No, sí, president. No, perquè entenem el caràcter jurídic i legal que ha de tenir el pas previ de qualsevol tema que sigui tractat al ple en una comissió informativa. Entenem que la comissió d'estudi i seguiment de les empreses públiques és una cosa simplement perquè els grups de l'oposició que no estem als consells d'administració puguem tenir alguna informació de caràcter previ del tema de les empreses públiques o mixtes, com en aquest cas amb Comaigua, que després passarà amb Secomsa, però sí que amb l'última comissió aquesta d'estudi d'empreses ni es va esmentar aquest tema. Per tant, fiquem de manifest la incongruència i la insistència de mantenir aquesta comissió quan aquestes coses que són importants i que passen pel plenari ni tan sols es diuen a la pròpia comissió. D'altra banda, entenem, i ja se'ns ha dit, que és necessari perquè l'AQE faci les inversions, que és que hi ha d'haver un conveni d'un ens d'això, però clar, estem signant un conveni, ser conscients que estem signant un conveni de gestió d'un equipament que no existeix, que fins ara, encara ara no està en funcionament. Gràcies. Molt bé. Algun portaveu més vol fer ús de la paraula? Passaríem per tant a votació el punt. Vots abstencions? Vots en contra? Vots a favor? Donaríem per aprovat el 5.1 i passaríem al 5.2 que fa, sisplau, que fa referència a l'aprovació del conveni de col·laboració amb l'Ajuntament del Convé en matèria de gestió de residus.
Un breu resum, Joan. Es proposa l'aprovació d'aquest conveni de col·laboració que té per objecte acceptar l'encàrrec que ens formula l'Ajuntament d'Alcover, l'encàrrec de gestió, per tal que sigui la Societat Pública Comarcal Secomsa qui assumeixi la prestació dels serveis de recollida i tractament de residus municipals ordinaris segregats en origen al municipi d'Alcover, en les diferents fraccions de resta, orgànica, vidre, envasos, lleugers, paper, cartró comercial, residus voluminosos i poda. El gruix de l'acord de col·laboració és el mateix que podria ser en qualsevol municipi de la comarca de Baix Camp, perquè els preus els estableix el Consell d'Administració de Secomsa i l'àmbit d'actuació, l'àmbit de delegació és el mateix i hi ha una continuïtat territorial amb el municipi d'Alcover, juntament amb el que és el Biol i la Selva del Camp, que dona continuïtat a aquest servei i per això permet mantenir aquestes condicions de prestació del servei. Per tant, el que es proposa és, sí que és cert que el conveni recull també una sèrie d'annexos en pel que fa als equips que s'escriuen al servei, els vehicles, els camions, el personal, el règim de protecció de dades, etc. I aquesta és la proposta de conveni que es presenta al plenari per a la seva aprovació i únicament per acabar dir que l'Ajuntament d'Alcover ja ha aprovat aquest acord en la seva sessió plenària i per tant es tractaria, si ho aprova el ple del Consell Comarcal, ja es podria formalitzar aquest acord de col·laboració. Molt bé, Joan. Algun portaveu vol fer ús de la paraula? Reiterar les paraules d'abans també, és un pas que ha passat directament per la Comissió Informativa de Territori sense passar prèviament per l'estudi i seguiment de les empreses públiques, aquesta sí, 100% comarcal. Molt bé, algun portaveu més vol fer ús de la paraula, per tant passaríem a votació el 5-2, abstencions, vots en contra, vots a favor. Passaríem aprovat el punt 5.2, passaríem al 5.3, que és aprovació inicial del reglament que regula el funcionament del Banc de Terres. Joan, si vols fer una breu explicació del reglament. L'objecte del reglament és promoure l'activitat agrària i la gestió sostenible i sostinguda en el temps del territori de Baix Camp, dotar d'un servei d'intermediació públic i gratuït entre els propietaris de terrenys i demandants de la terra i també acompanyar els processos de consolidació de noves empreses i formació de nous professionals al medi rural, així com facilitar la circulació de recursos agraris i la igualtat d'oportunitats. I per desenvolupar aquest servei, que ha estat informat favorablement de la seva implantació també pel Consell d'Alcaldes, es proposa l'aprovació inicial d'un reglament comarcal que tindrà per objecte desenvolupar aquest nou servei, com dèiem, en l'àmbit de la promoció de l'activitat agrària en el sector rural del Baix Camp i aprovar l'establiment d'aquest servei a través d'aquest funcionament del Banc de Terres i a través de la creació de la pàgina web que serà l'operativa a través de la qual se podrà activar aquest nou servei comarcal. Molt bé, un projecte que tenim engegat i que ens il·lusiona a tots força i anem seguint els terminis establerts. Per tant, anem a donar paraula a algun dels portaveus. Volen fer ús de la paraula sobre aquest punt? Oriol? Bé, nosaltres votarem a favor, ja ho vam dir a la comissió, que és una proposta molt de la CUP. Què ens passa, però, i tal com vam esmenar ja a la comissió, veiem que hi ha molts punts que s'haurien de millorar i molts buits en aquest reglament que es presenta. No es parlen de recursos, creiem que hauríem de parlar de recursos per poder tirar endavant això. Creiem que amb un sol tècnic és molt difícil poder arribar a que això funcioni i sigui exitós. Vull dir, una mateixa persona ha de gestionar, ha de buscar les persones, ha d'intermediar amb els pagesos. Segurament per fer contractes necessitaríem algun que fos jurista o hauríem d'intentar delegar les feines que comporta tota la creació d'això. Començant també, per exemple, a crear una web perquè s'apunti tothom a això, quan segurament tots els arrendataris sobrepassen els 70 anys o els 80 anys i segurament no saben ni com s'obre un ordinador. Amb la qual cosa, si volem que hi hagin terres, necessitem que aquestes persones facilitin les terres. Si tota la connexió va a través d'una pàgina web,
serà realment complicat que puguem aconseguir moltes terres si no hi ha una persona darrere buscant-les, i una persona mentre estigui darrere les buscant-les no podrà fer la resta de feines que ha de fer, amb la qual cosa creiem que hi ha un buit que existeix en aquest projecte, tot i que creiem en aquest projecte, i per això no volem fer esmenes in situ, com si diguéssim, perquè no se'ns allargui. Sabem que hi ha unes quantes persones que ja estan interessades, que s'arrenquin, però el que sí que volem és la voluntat i el compromís de tots de que això no es pararà aquí. Hi ha un altre punt, per exemple, com és el de l'aprovació del Pla d'Igualtat, que s'acaba dient sense perjudici que pugui ser revisat, modificat o renovat quan s'estimi adientment. Esperem que amb això sigui igual. Vam demanar, si us plau, que vingués un tècnic, el tècnic que ho porta, a explicar-nos a la comissió, perquè creiem que les preguntes, que en teníem moltes a fer, els hi hem de fer amb el tècnic. Per molt que haguem pogut parlar per darrere amb telèfon amb el tècnic, creiem que això s'ha d'explicar en comissió i ha de ser aquesta persona que ens ho expliqui tots, que tots siguem coneixedors d'aquest projecte, i que quan ens preguntin ho puguem explicar amb raó de causa i no només llegint uns documents que segurament moltes vegades ens generen dubtes. Per tant, demanem que a partir d'ara, i ja ho han fet en altres moments, quan se presenti alguna cosa així, siguin els tècnics que ens vinguin a explicar això per poder fer nosaltres les preguntes i esmenes, perquè no haguem de fer al·legacions i allarguem els terminis, perquè al final cada cop que fem una al·legació seran 30 dies més, tot això tirant endarrere, estem a ple estiu, amb la qual cosa sabem que no serien 30, que serien segurament 60 o 90 dies que retrasaríem un projecte d'un nano que a més està per un temps determinat aquí al Consell Comarcal contractat. Molt bé. Algun portaveu més vol fer ús de la paraula? Per tant, passaríem a votació. És que se m'ha abocat el got, perdoneu. Passaríem a votació el punt 5.3. Vots en contra? Abstencions? Vots a favor? Molt bé. Almenys aigua pel banc de terres de moment no tenim. Vinga, continuem. Per tant, aprovaríem el punt 5.3 i passaríem al punt 6.1, que fa referència a l'aprovació inicial del reglament que regula la concessió de prestacions d'urgència social i ajuts a l'escolarització del Consell Comarcal del Baix Camp. Joan? Sí. La proposta que es va presentar a la Comissió Informativa de Serveis a la Comunitat consisteix a actualitzar la redacció del reglament que es va aprovar ara fa un any, el 21 de juny de 2016, concretament, i en aquest reglament el que s'introdueix és una actualització dels criteris dels llindars econòmics, de la valoració econòmica sobretot, és a dir, són els criteris econòmics que s'apliquen ara, fent-los coincidir amb els que es van establir amb les bases d'ajuts individuals de menjador per al curs 2017-2018 per part de la Generalitat de Catalunya, per fer coincidir en aquest reglament d'urgència social, al qual pot acollir-se per ajudes en material escolar. El que s'ha fet és fer equiparar el criteri econòmic, el llindar econòmic màxim, que per poder-se acollir en aquestes ajudes mantenint el mateix criteri que estableix la Generalitat pels criteris de les beques de menjador. I també s'actualitza les aportacions de fons que es fan per part de la Diputació de Tarragona i per part del propi Consell Comarcal, perquè seria el finançament dels diferents ajuts d'escolarització, adquisició de llibres, assistència a llars d'infants, etc. S'actualitzen les dotacions econòmiques en aquest sentit i per tant es proposa l'aprovació inicial de la modificació d'aquest reglament en aquests termes i sotmet també a informació pública per un termini de 30 dies. Molt bé, gràcies, Joan. Algun portaveu vol fer ús de la paraula? Passem, per tant, a aprovació d'aquest punt. Abstencions? Vots en contra? Vots a favor? Favor, cap vot en contra i 5 abstencions. Molt bé, doncs donaríem per aprovat el 6.1 i passaríem al punt 6.2, que fa referència a l'aprovació del Pla d'Igualtat de Dones i Homes. L'Anna farà l'explicació. Ara sí.
millor. Doncs això, només un petit comentari del treball que s'ha fet. Crec que les persones que hem participat d'aquestes sessions de treball hem pogut extreure o hem pogut veure unes pautes correctes per l'empresa que ha redactat aquest document, uns treballs previs de recollida d'informació amb tècnics, amb polítics, amb gestors de la casa i a posteriori d'aquesta digestió d'informació, la presentació que ens han fet en diverses ocasions i també sessions de treball en què ens han demanat aportacions a totes les persones que hem estat. Creiem que la comissió també garanteix, la comissió de treball garanteix aquest seguiment d'aquest pla i a partir d'aquí també important donar tota la informació que calgui als treballadors perquè en siguin molt coneixedors del pla i sàpiguen el que tenen entre mans i puguin també acollir-se a les seves parts. No sé si hi ha alguna pregunta o alguna cosa. En tot cas, algun portaveu vol fer ús de la paraula? Marta? Gràcies, president. Bé, nosaltres votarem a favor del Pla d'Igualtat, el que passa que a vegades és com a contradictori haver de votar a favor d'un pla quan s'hauria de fer per llei, perquè hem de complir la llei i qualsevol organisme i d'administració pública, tant a nivell públic i sí, les lleis que considerem nostres, no, perquè clar, com que sempre hi ha aquest requitzell de... Sí, les que considerem nostres i creiem que en podem fer ús legítim de les lleis, les complirem. Per tant, haver d'aprovar un pla a vegades és com una mica, doncs bé, això, contradictori, però bé, donem un vot de confiança a l'aprovació d'aquest pla i sobretot perquè després també agrair altre cop també la feina que es fa des dels tècnics i tècniques del Consell Comarcal. Quan demanem qualsevol informació ens la donen. En aquest cas el secretari ens va facilitar el Pla d'Igualtat i ens l'hem pogut llegir i per tant, com que ens l'hem pogut llegir, sobretot posar en valor més o menys el que ha dit la senyora Aragonès, el punt d'importància de que hi ha 28 punts dels quals 8 fan referència molt a la participació de les treballadores del Consell Comarcal i per tant estarem amatents que aquestes persones puguin participar de la renovació i la modificació, tant treballadores com qualsevol persona que treballi al Consell i sobretot també designar i com més aviat millor aquesta persona que ha de ser aquest agent d'igualtat i fer partícip d'aquest pla, malgrat que sigui el compliment de la llei, que se'ls facin les treballadores seu i que qualsevol proposta sigui benvinguda en aquest pla perquè s'inclogui. Gràcies. Molt bé, algun portaveu vol fer ús de la paraula? Per tant, passaríem a votació el punt 6.2. Vots en contra? Abstencions? Vots a favor? Vinga. Aprovat el punt 6.2 i passaríem als punts 6.3, que és aprovació dels convenis de col·laboració amb els ajuntaments i les AMPAs per regular l'autorització per a la gestió dels serveis de menjador escolar pel curs 17-18. Joan. Sí, es proposa una renovació dels acords de col·laboració. Aquests convenis de col·laboració s'estableixen d'any en any, de curs en curs, i per tant es proposa als ajuntaments que estan interessats i les AMPAs que estan interessades a assumir la gestió dels menjadors escolars en els respectius àmbits, establir les condicions en què es fa aquesta autorització, quines condicions s'han de fer la gestió del servei, les condicions també d'acollir les beques de menjador i altres particularitats pròpies d'aquest servei. I per tant el que es proposa és renovar per al curs 2017-2018 aquests convenis de col·laboració amb els ajuntaments de la comarca interessats i amb les AMPAs per continuar amb la prestació d'aquest servei per al proper curs escolar. Molt bé, algun portaveu? Marta, si vols fer ús de la paraula. Gràcies, president. Nosaltres votarem a favor també d'aquest punt i tant de bo aquest a favor el poguéssim allargar en els propers anys
i tant de bo el Consell Comarcal, si creu que una llei no s'adequa a les necessitats, per tant, ara aquí també al·ludim a que podríem desobeir unes certes lleis que venen d'unes directrius europees, en què ara la Generalitat de Catalunya ha fet un projecte de llei en què a partir de l'any que ve es traurà potestat a que les AMPAs puguin regularitzar el seu sistema de menjador. A més, ens fem ressò també de les queixes que han tingut a nivell de la Federació de Pares i Mares, la FAPAC, que ha fet esmenes en aquest projecte de llei, que se'ls hi treu potestat de decidir, que només ho podran gestionar els Consells Comarcals i en el seu cas els ajuntaments que se'ls hi delegui, i a més, quan és un decret en què només s'ha consultat i s'ha donat en primera instància, només es va facilitar que les empreses de càtering poguessin fer esmenes en aquest projecte, en aquest decret, quan realment potser s'hagués hagut de prioritzar les demandes de les famílies que se senten molt excloses. Per tant, donem i afavorim aquest punt i tant de bo l'any que ve el Consell Comarcal desobeeixi aquestes directrius europees i segueixi prioritzant les famílies vers unes lleis que afavoreixen en molts casos unes empreses de càtering en les quals es deixa de tenir en compte els criteris de les famílies que poden ser usuàries dels menjadors. Gràcies. Moltes gràcies, senyora Marta. Algun portaveu més vol fer ús de la paraula? Si no, passaríem a votació el punt 6.3. Vots en contra, abstencions, vots a favor. Quedaria aprovat el punt 6.3. El punt 7, assumptes sobrevinguts. Si no n'arriba cap, no en tenim cap. I el punt 8, mocions, preguntes i interpel·lacions. Hi ha tres mocions del grup comarcal de la CUP i que, per tant, si volen fer la presentació de les tres mocions. Sí, doncs la que figura a l'ordre del dia, la primera moció és la que ja en van donar compte en la Junta de Portaveus, que el que volem és fer una moció per tal que es pugui fer ús a les places dels pobles d'un projecte que ja està iniciat a la Diputació de Tarragona, que és fer concerts i incentivar una mica la cultura musical dins dels pobles de la comarca. Arran d'aquesta iniciativa i tenint en compte l'existència de diferents escoles de música municipals a la nostra comarca, com és el cas de Riudoms, la Selva del Camp o Vandellòs i Hospitalet de l'Infant, seria ampliar aquest cicle de concerts que ja s'estan donant en algunes localitats, com és, per exemple, a la ciutat de Reus, en què les places públiques hem tingut, ens hem anat trobant concerts dels alumnes i l'alumnat de les escoles municipals de música. L'acord en què volem portar aquí al plenari és impulsar coordinadament amb la Diputació de Tarragona. Els diferents ajuntaments de la comarca tenen una escola de música municipal, un programa estable de concerts a la via pública dels diferents pobles de la comarca amb l'objectiu d'apropar la música a la ciutadania i promoure la formació professional de l'alumnat d'aquestes escoles de música. I és això, insistim, que és una tasca que ja està fent, o un projecte que ja està fent la Diputació, per tant seria instar la Diputació a que ho ampliï. A més, és una moció que no obliga a cap escola municipal de l'Ajuntament, no ho posa, simplement impulsa, per tant, qualsevol escola municipal de qualsevol poble que s'hi vulgui afegir, que s'hi afegeixi. En aquest cas, el Consell Comarcal no ha d'aportar cap mena de xifra pressupostària, simplement ha de ser com un ens coordinador i, a més, aquesta moció també l'hem presentat a la Diputació de Tarragona per tal de fer un projecte de manera coordinada i planificada. Gràcies. Moltes gràcies, Marta. ¿Algún portaveu vol fer ús de la paraula? Sí, gracias, presidente. Nosotros vamos a dar apoyo a esta moción porque entendemos que lo que quiere realmente es impulsar y en ningún caso condicionar a los propios ayuntamientos y a las escuelas municipales. Por eso vamos a dar el apoyo por el acuerdo tal como pone aquí literalmente, basándose solo y llegando solo a impulsar. E insisto
que esta moción no sirva, si finalmente es aprobada, que esta moción no sirva y no consiga en ningún momento condicionar a las escuelas municipales de los municipios ni en ningún caso a los gobiernos municipales con sus políticas en los propios municipios. Gràcies. Molt bé. Diana, vols fer ús de la paraula? Gràcies, senyor president. Seguint en la línia del que comentava l'Immanol, nosaltres pensem que el que estem és davant d'un projecte pedagògic que cada escola desenvolupa, cada escola de música en aquest sentit, dintre de les estructures i dels pensaments i de les maneres de fer que cada escola de música té. Evidentment, hi han de tenir en compte, perquè és ben natural, la socialització de la música per una banda, que és el que demaneu, i també, està clar, la professionalització dels i les músics que allà hi ha. Per tant, imagino que dintre del seu projecte pedagògic tenen en compte totes aquestes qüestions. I, per altra banda, considerem que, tenint en compte això en el que estem d'acord, continuem amb la línia una mica d'indicar i de condicionar, jo potser no m'atreviria a dir-la, l'has avançat en aquest sentit més, la línia entre la coordinació, que és el que demaneu, i la interferència, per dir-ho d'alguna forma, és molt fina sempre. Nosaltres hi votarem en contra en aquest sentit. Pensem que cadascú ha de saber què és el que està fent, cadascú té les eines i les maneres per a tirar-ho endavant i que davant d'un projecte concret i ja estudiat i pensat, evidentment, és una cosa que es pot fer i que es faria, però que no cal que des del Consell Comarcal no és, considerem, la nostra feina de dir en quin sentit han de dirigir cadascuna de les tasques que com a escoles de música realitzen. El nostre vot serà contrari, ho he dit, em sembla. Molt bé, per tant, passaríem a votació la moció 8.1. Abstencions? Vots en contra? Vots a favor? Vots en contra serien 28, vots a favor són 5 i 0 abstencions. Per tant, no s'aprova. Molt bé. I passaríem a la moció 8.2, que és la segona moció que presenta el grup comarcal de la CUP. Que la presentes tu, Pere? Vinga, doncs. Vagi per endavant l'agraïment als tècnics de secretaria, de gerència, com del propi patronat de turisme per facilitar-nos tots els documents i totes les contestes i interpel·lacions que els hi hem fet i valorem moltíssim les seves respostes i bàsicament va a la línia de les escoles de música lligat a promocionar conjuntament els equipaments culturals i museístics del Baix Camp i sobretot lligat amb aquells on el Consell Comarcal ja ha tingut una implicació de finançament que són bàsicament els centres d'interpretació que s'han fet a Riudecanyes, Prades, Arbolí i Pratdip, en el sentit que és una cosa impulsada per altres administracions, però sí que creiem que per aprofitar el ressò mediàtic que té el Dia Internacional dels Museus i que molts d'aquests, tot i saber que la titularitat és municipal i la gestió i el finançament és a nivell municipal, sí que creiem que es pot avançar una miqueta a l'hora de fer una promoció conjunta i per tant proposem al ple els següents acords. Realitzar una acció anual conjunta de difusió i promoció dels equipaments museístics i culturals finançats pel Consell Comarcal a través del Pla de Foment Turístic que dèiem, liderar i coordinar una acció conjunta per a l'obertura i organització d'activitats diverses de centres d'interpretació i altres museus de la comarca amb aquestes dates, coincidint amb els municipis implicats i a través del patronat mateix de turisme, dissenyar i editar material gràfic en format digital o de caràcter comarcal sobre aquests equipaments museístics i culturals per poder-ne fer difusió i distribució a través de les xarxes i en els propis municipis, comunicar i publicitar i donar trasllat aquesta proposta als ajuntaments de la comarca, als serveis territorials i a la Diputació i anunciar i convocar i difondre reunions de treball per tal de treballar en els acords i accions acordats per desenvolupar en aquest sentit amb els representants comarcals que n'estiguin assabentats. Moltes gràcies, Pere.
Manol, vols fer ús de la paraula? Vinga. Sí, gracias, presidente. Bueno, en este caso sí que tiene, no puede decir el grupo de la CUP como en la anterior moción que no tiene un coste económico, en este caso sí que tiene un coste económico, pero bueno, no me voy a centrar en eso para posicionarnos, simplemente recordar que en la última Junta de Portavoces se comentó, la alcaldesa de Prades dijo que en el pla de fomento turístico de las montañas de la Costa Daurada ya se contemplaba parte de lo que aquí se pide, ¿no? Entonces, como nosotros tenemos la duda de si eso es así o no es así, porque finalmente no se nos confirmó realmente toda la información, hemos decidido no apoyar esta moción por esos motivos. Gracias. Molt bé, gràcies, Immanol. Digues, espera. Com a contesta, sí que nosaltres ens vam ficar en contacte, per això l'agraïment tant al tècnic, al Jordi Gomà, del Patronat de Turisme, com a Secretaria i Gerència, que ens han facilitat tot el d'això. Sí que més enllà del que es denomina amb el finançament i amb l'execució que anava lligat amb aquest finançament, les accions que vinguin a posterior, com he remarcat, és una cosa a nivell local i per tant la gestió sí que està delegada als municipis, un pic està creat la inversió que recollia el Pla de Foment Turístic. Sí que amb el tema del finançament, també a través de converses amb el propi tècnic, el finançament comptant que és de la pròpia casa el treballador i que és simplement agafar com a compromís una taula de treball o el tema de contactar amb aquests, si s'hi volen ficar, és minsa en el sentit que no cal una inversió econòmica ni modificacions de pressupost, simplement és tenim aquesta idea, fer-la arribar als municipis i en els centres on sigui i si va més enllà, ampliar-ho en altres, siguin privats o públics, que també va ser un tema que va sortir a la Junta de Portaveus i per tant és ficar a treballar en aquest sentit. Si ha quedat contestat, senyor Manol. Bueno, rápidamente, sí que es cierto que el personal directamente no tendría un incremento del coste, pero aquí en los acuerdos dice la impresión de material gráfico, incluso dice la comunicación y publicidad en medios, que eso sí que tendría también otro coste extra. Es cierto una parte, pero la otra no estoy de acuerdo, por eso nos abstendremos. Aún así que ya he dicho que este no era el motivo principal, sino el motivo principal es el que salió en la Junta de Portavoces y que lamentablemente no hemos podido llegar aquí a este pleno con una resolución clara de si esta moción, todos los acuerdos eran nuevos o ya estaban contemplados en el Pla de Foment. Gràcies. Molt bé, Manol. Mercè Dalmau, vol fer ús de la paraula? Sí, gràcies, president. A veure, com molt bé deia el senyor Rico, aquests punts, molts dels punts de la proposta que planteja el grup comarcal de la CUP són punts que formen part del Pla de Foment de les Muntanyes de la Costa Daurada. Suposo que és una errada involuntària que se'ls ha colat Muntanyes de Prades en el punt 1. En tot cas, que quedi clar que és el Pla de Foment Turístic de les Muntanyes de la Costa Daurada. Per tant, no són punts que el grup de la CUP hagi inventat, sinó que ja estaven formant part dintre de la filosofia d'aquesta casa i de la forma de treballar d'aquesta casa. També deixar clar, com també ha fet el senyor Rico, que el punt 3 sí que comporta un pressupost directe i els altres punts comporten un pressupost indirecte perquè les hores de feina dels treballadors també tenen un cost i molt important en aquesta casa. I per tant, com que tots aquests punts o bona part d'ells ja formen part del Pla de Foment, com deia, turístic de les muntanyes de la Costa Daurada, evidentment es desenvoluparan a partir de les prioritats que estableixi el govern del Consell Comarcal. En tot cas, per aquest any no hi ha pressupost destinat a aquests punts i és decisió i responsabilitat del govern del Consell Comarcal del Baix Camp gestionar el pressupost i així ho fem sota el criteri de la proporcionalitat. Per tant, nosaltres votarem en contra d'aquesta moció. Gràcies. Molt bé, senyora Dalmau. Passaríem a votació aquesta moció. Abstencions. Vots en contra. Vots a favor. Molt bé, quedaria...
2 abstencions i a favor 3. Passaríem a la tercera moció que presenta el grup comarcal també de la CUP. La presentació la deu fer l'Oriol, doncs endavant. Bé, la moció és per donar suport al referèndum sobre la independència. Després d'uns quants mesos de les, esperem, últimes eleccions autonòmiques, el govern de la Generalitat finalment ha donat data i pregunta pel proper dia 1 d'octubre. Aquesta convocatòria, que encara no s'ha oficialitzat, suposa l'execució de la voluntat del 80% d'aquesta població a poder-la portar a terme, tot i el bloqueig institucional exercit per l'estat espanyol. Davant d'aquesta situació de conflicte, de la legitimitat d'un poble versus una legalitat que no ha estat aprovada per la gran majoria de la població actual d'aquest territori, cal que les institucions locals i les supramunicipals garanteixin el dret inalienable de la ciutadania a poder exercir el dret a la llibertat d'expressió individual i el seu dret a l'autodeterminació com a col·lectivitat i subjecte polític. El Consell Comarcal del Baix Camp, com a institució comarcal i representativa dels interessos de la ciutadania de la comarca i dels ajuntaments que la conformen, té el deure de contribuir a fer possible que els ciutadans i ciutadanes dels diferents municipis de la nostra comarca puguem exercir els nostres drets, així com les nostres voluntats democràtiques avalades per unes urnes. És per aquests motius que mostrem els següents acords. En primer acord, mostrar públicament el suport del Consell Comarcal del Baix Camp a la convocatòria d'un referèndum sobre la independència de Catalunya anunciat pel Govern de la Generalitat de Catalunya. El segon acord, mostrar la disposició del Consell Comarcal a col·laborar en tot allò que sigui necessari per tal de garantir que la ciutadania de la comarca pugui exercir el seu dret al vot el proper 1 d'octubre de 2017. I, per últim, fer arribar aquests acords a l'Associació de Municipis per la Independència, Òmnium Cultural, l'Assemblea Nacional Catalana, la Generalitat de Catalunya i a tots els ajuntaments de la comarca. Molt bé, moltes gràcies, Oriol. Suposo que els diferents portaveus voldran fer ús de la paraula. Comencem pel Guillermo. Gràcies, senyor president, i bona tarda a tothom. Bé, no em vull extendre en excés per argumentar el despropòsit d'aquesta moció, però un cop més, com si els catalans no tinguessin més problemes que el seu procés, vostès plantegen de nou com a solució un conflicte generat per tots els partits sobiranistes, que s'incompleixi la legalitat vigent, avui hem sabut que només l'espanyola, de forma arbitrària i antidemocràtica. Jo els animo a que prediquin amb l'exemple i quan facin les seves respectives declaracions de renda les tributin a la seva hisenda catalana, tal com proclamen, però com no fan molts dels seus càrrecs electes. Fan unes afirmacions del tot errònies en la seva exposició de motius per tal de poder argumentar aquesta moció, propiciant un cop més una manipulació de la realitat. Parlen del 80% dels catalans que volen un referèndum, dada interessada pels mateixos que promocionen aquest procés, però els recordo que la meitat aproximadament dels catalans no volen saber-ne res ni del procés ni del referèndum. És més, n'hi ha molts que ja n'estan bastant farts. Parlen també de conflicte democràtic, quan haurien de dir conflicte antidemocràtic, perquè la imposició d'una realitat al marge de la legalitat vigent és del tot antidemocràtic, s'ho mirin per on s'ho mirin. Suposo que vostès no recorden que Catalunya va ser la comunitat autònoma de tot l'estat espanyol que va donar més suport a la Constitució espanyola quan es va votar. Una altra realitat que vostès volen ignorar perquè els hi convé pels seus objectius. Fan també referència sobre la llibertat d'expressió com si vivíssim a Venezuela. Afortunadament, aquí a Catalunya, a Espanya, encara no és com Venezuela. Vostès diuen el que volen, quan volen, com volen, vull dir, ningú els hi priva d'aquesta llibertat d'expressió. Per tant, els hi pregaríem que no fessin tanta demagògia amb aquest tema. I bé, i només i per acabar, perquè aquest debat creiem que és del tot estel i les dues parts no ens posarem mai d'acord pel que es veu, el que sí vol el nostre grup comarcal és deixar constància de la postura en contra sobre aquesta moció i esperem que la justícia actuï amb la mateixa fermesa en què vostès pretenen saltar-se aquest marc normatiu actual. Gràcies. Molt bé, Guillermo. Ara, David, una breu intervenció. Gràcies, president. Suposo que això és degut a la meva fama de que normalment no parlo. Intervingui.
Doncs bé, tot i he tingut la temptació d'aprofitar aquesta oportunitat que m'ha ofert la CUP per fer un extens recull de normativa general, crec que el tema ja s'està tractant a bastament a d'altres administracions i per tant em limitaré a fer unes petites consideracions i prometo ser el més breu possible. En primer lloc, advertir d'un fet evident. Tot i que s'ha anunciat, a dia d'avui no hi ha res de convocat i per tant no existeix cap convocatòria electoral legal a la vista. Això és una evidència. En segon lloc, dic afirmar que el 80% de la població, tal com ho deia el meu company Guillem, vol un referèndum, és una votat que només es pot sustentar en enquestes de mitjans afins i que només cal parlar una mica amb la gent del carrer per veure que les principals prioritats dels catalans van per un altre lloc. Com també és peregrina l'afirmació que l'Estat ha amenaçat. Per amenaces, les que fan alguns a les portes de les seus de determinats partits o als portals dels domicilis de persones que, potser als ulls d'alguns, no poden gaudir del dret inalienable a poder exercir el seu dret a la llibertat d'expressió individual. Jo els convidaria que condemnessin els actes vandàlics a les seus de partits democràtics que representen a milers de catalans i fins i tot les agressions a persones només pel fet de portar una bandera espanyola, cosa que suposem deuen justificar en que aquesta gent no té dret a portar-la pel carrer o a expressar els seus sentiments de la manera que els hi sembli més oportuna. L'Estat només s'ha limitat a advertir que aquest referèndum és il·legal i no es celebrarà. També requereix una menció especial fer referència a un conflicte democràtic quan una de les parts és la que està imposant una secessió saltant-se totes les normatives, una forma molt particular d'entendre la democràcia. Això per no parlar de fer menció a que la legalitat vigent no ha estat, i cito textualment, no ha estat aprovada per la gran majoria de la població actual. Jo els convido a revisar els textos constitucionals comparats, és a dir, d'altres països, i prenguin nota de les dades d'entrada en vigor dels seus cossos normatius. Ja sé que és una feinada, però potser s'emportaran la sorpresa de que la Constitució americana és del 1787, l'alemanya és del 1949, la francesa de 1958 i, per tant, la gran majoria de la població actual al món, en general, es regeix per normes constitucionals aprovades al seu moment, com és el cas de l'espanyola, amb un ampli consens, especialment a Catalunya, com també ha recordat el meu company Guillem una altra vegada, i tenia apuntats els percentatges, però crec que no cal perquè només cal revisar l'hemeroteca. Però mirin, ja sé que els arguments a vostès no els hi van massa, com tampoc la inexistent resposta per part de la resta de països, especialment d'Europa. Que la Comissió de Venècia diu que parlin amb l'Estat i compleixin amb la llei i la Constitució equival a dir que se n'oblidin de fer un referèndum unilateral. Que vostès ja estiguin preparant estructures d'Estat, tot i abans de votar, doncs també és un fet bastant simptomàtic. En fi, que es vota que el Consell recolzi aquesta moció una més, cap problema, sota la seva responsabilitat. Que s'accepta col·laborar en l'organització d'un acte il·legal? De nou, ho poden fer, però sota la seva responsabilitat. No comptin amb nosaltres per això. Poden comptar per tractar els problemes dels catalans i posar solucions, com fem amb aquest propi Consell. Això és treballar per la gent i la resta és una altra cosa. Gràcies. Molt bé, David. Toca ara l'Ariana, si vol fer ús de la paraula, en nom del grup socialista. Gràcies, president. Recapitularem amb un històric curtet, també intentarem fer-ho ràpid. El 9-N es va produir una consulta que no va tenir cap canvi, cap mena de conseqüència en les relacions Catalunya-Espanya, més enllà de les inhabilitacions. Per altra banda, tal com recordava també el David, la Comissió de Venècia va ser clara al respecte i va declarar que no es pot celebrar un referèndum que no estigui emparat per la Constitució o per una llei d'acord amb la Constitució i, com a tercera pinzellada que no hauríem de perdre de vista, el Consell de Garanties Estatutàries de Catalunya va declarar per unanimitat que la Generalitat no té competències per convocar un referèndum sobre el futur polític de Catalunya. Els arguments de cada grup polític ja ens els comencem a saber de carrerilla, és a dir, tot seguit, perquè ho fem servir molt sovint. Estem en un punt en què els resultats tendeixen al ciclisme, que no vol dir anar amb dues rodes, sinó a allò que és cíclic i es repeteix de manera redundant, i el resultat en el moment concret en el que estem ara, la Generalitat vol convocar un referèndum per al qual no té competències, emparant-se en una llei que encara no existeix i que oculta el Parlament. Una mica el dibuix en el que ens trobem.
Conclusions a les que arribem des del PSC. Hi ha un problema d'encaix entre Catalunya i Espanya, un problema que és polític, no és un problema legal, que a més ha estat amanit, enverinat per una absència de diàleg entre les parts que gairebé m'atreviria a titllar de patològica i que no sembla que en el punt en què nosaltres estem situats ara hi hagi solucions que puguin ser unilaterals des de cap de les dues bandes, ni tan sols ni tampoc vull dir fora de la llei. És una constatació i, per tant, davant d'aquesta constatació en la que fa la sensació que no acabem d'arribar a cap banda en la que hi hagi un desllorigador per aquest tema, la proposta que nosaltres fem és la que venim fent des de fa bastant temps, que és el diàleg, la negociació i el pacte. I em sap greu, no donarem suport a aquesta moció, evidentment, perquè la nostra via és una altra. No és ni tercera, ni segona, ni primera, ni quarta. És una manera de funcionar habitual en les societats civilitzades que quan hi ha un conflicte s'asseuen, en parlen, dialoguen i arriben a un acord. Nosaltres votarem en contra d'aquesta moció. Molt bé. Noemí, en nom del grup d'Esquerra. Bé, nosaltres no caldria quasi no que ens pronunciéssim, és evident que estem a favor del referèndum, el nostre partit a nivell nacional forma part del govern que ha anunciat que el dia 1 el farem, per tant és més que evident que ja hem més que mostrat públicament el nostre suport al referèndum. A nivell local, a més, també ho hem fet, sense anar més lluny, en el ple de l'Ajuntament de Reus ens vam posicionar a favor d'una moció que també va presentar el grup de la CUP i bé, doncs és lògic que nosaltres estem a favor del referèndum, però aterrant a la moció en concret que ens presenteu avui en el Consell Comarcal, nosaltres entenem que som més partidaris que presentar mocions de suport, que està molt bé. Entenem que hauríem de treballar conjuntament tots els partits que estem a favor de fer realitat aquest referèndum i per fer-lo efectiu hauríem d'evitar caure, i no ho dic només per vosaltres, sinó que faig una mica una autocrítica de tots els partits que hi estem a favor, no caure en i jo més i fer una mica aquesta posició de posar a vegades en qüestió que si un altre partit que també és partidari del referèndum ho és més o menys que un respectiu. En aquest sentit, crec que el Consell Comarcal, més que sigui ell el que hagi de col·laborar a fer efectiu aquest referèndum, hem de ser els municipis i cada un dels regidors que formem part d'aquests municipis. Som aquests regidors que, a més, molts de nosaltres ja formem part de l'Assemblea de Càrrecs Electes i, per tant, també hem mostrat el nostre compromís perquè en cas que se suspengués eventualment una autonomia, nosaltres serem aquí al capdavant per exercir el que convingui. A més, estarem sempre donant suport a totes les associacions de municipis com l'AMI o l'Associació de Municipis de Catalunya quan ens demanin que cal un posicionament del nostre món local a favor del referèndum i sense anar més lluny, el dia 1 de juliol ja estem convocats per l'AMI en el Paraninf de la Universitat de Barcelona i allí també hi serem. I per tant, nosaltres evidentment que no hi podem votar en contra d'aquesta moció, però pel fet que posicionem el Consell Comarcal en aquesta situació de mostrar-nos públicament donar suport al referèndum, com que entenem que no ha de ser el Consell Comarcal sinó cada un dels municipis i cada un dels regidors que ja ho estem fent, per aquest motiu, única i exclusivament, ens hi abstindrem. Molt bé, Noemí, en nom del grup d'Esquerra, Mercè Dalmau, en nom del partit del PDeCAT. Sí, gràcies, president. Nosaltres també ens abstindrem amb aquesta moció en el sentit que deia també la companya regidora, la senyora Llauradó. Podríem dir que hi ha dos punts en aquesta moció. Un és el fons. En el fons de la moció tots estem d'acord, com no pot ser d'altra manera. Els nostres diputats de Junts pel Sí al Parlament, amb el president al capdavant i l'anterior president Mas, és el que ha anat tirant endavant tot aquest procés en el qual el dia 1 d'octubre anirem a votar a les urnes.
entenc que el que els explico no els interessa, però jo segueixo explicant-ho. I, per tant, en el fons estem d'acord, però en la forma no podem estar d'acord. La feina, com deia la senyora Llaurador, s'ha de fer a fora, al carrer, s'ha d'anar a explicar a la gent quines són les avantatges del sí. Això és el que s'ha de fer, s'han de fer tots els partits que estem a favor del sí i no presentar mocions en el Consell Comarcal quan la potestat de cedir espais són dels municipis i no del Consell Comarcal. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Per tant, una vegada donat el... És que ja tothom... Bueno, sí. No seré molt ràpid, només, ja que presentem la moció, òbviament escoltem a tothom, per molt que puguem estar dialogant entre nosaltres què hem de dir. Només una cosa, seria tan enriquidor que totes les mocions poguéssim escoltar tots els grups municipals i tots els grups comarcals, tant que m'alegra que com a mínim haguem de presentar aquestes mocions per escoltar-vos. Gràcies. Molt bé, passaríem a votació la moció. Abstencions? Vots en contra? Vots a favor? El resultat és de 3 vots a favor, els representants del grup de la CUP, i en contra hi ha un total de 10 vots, amb la qual cosa hi ha 18 abstencions, amb la qual cosa no s'aprovaria la moció. Molt bé, i passaríem al punt 9, que és donar compte de la renúncia al càrrec de conseller comarcal presentada per 2 membres d'Esquerra Republicana. En aquest cas donem compte dels escrits de renúncia al càrrec de conseller comarcal del senyor Rosendo Martorell Rovira i del senyor Andreu Carrasco i Cerdà, que venien exercint des del dia 9 de juliol de 2015 com a membres de la formació política d'Esquerra Republicana i que han presentat la renúncia i se sol·licita a la Junta Electoral Central el lliurament de les credencials del senyor Jordi Ortiz Boira, regidor de l'Ajuntament de Riudoms, i de la senyora Arnau Guas, que és alcalde de l'Ajuntament de Vinyols, que seran els propers consellers comarcals en aquest cas. Voleu fer ús de la paraula, Rosendo i Andreu, si us voleu despedir, o un fins a sempre, o no sé, el que vosaltres creieu oportú, o una mica de llagrimeta, tot... A veure si voleu comentar alguna coseta o no, No res, només donar les gràcies a tots els companys consellers i per les facilitats donades, tant en comissions com en ple, i en fi, que personalment som al Forja i qualsevol cosa que convingui doncs ja ho sabeu. Jo l'únic que diré és que jo vaig començar aquesta aventura fa com a 10 anys, he estat pràcticament 10 anys aquí al Consell Comarcal i jo sempre m'he sentit molt recolzat, hem tingut uns companys que sempre m'han tractat molt bé, o sigui que és una cosa que ara jo marxo una mica així, no sé, una mica angoixat, però no vol dir que jo no m'hagi sentit perfectament identificat amb el Consell, i una cosa que també voldria dir és que al Consell Comarcal se fan moltes polítiques que afecten a molta gent, sobretot dels pobles petits. Jo que vaig ser alcalde d'un poble petit, tindre el Consell Comarcal
al darrere de les actuacions que es puguin fer és d'alguna manera per un alcalde i per la gent que dirigeix el municipi és diguem-ne d'alguna manera molt gratificant perquè sempre tens un recolzament. I aleshores el que sí que jo i molts dels companys que jo he anat parlant, d'alguna manera la difusió de la feina que es fa aquí al Consell Comarcal se tindria de fer diguem-ne més extensiva a la ciutadania, més extensiva a la gent, més extensiva a la gent dels pobles, perquè aquí es fa una feina molt bona, molt enriquidora pels pobles i aleshores d'alguna manera la difusió potser no s'ha donat perquè s'ha mirat primer fer la feina que no pas fer la difusió. És una mica de comiat meu, però que m'heu donat l'oportunitat, jo ho dic i ho explico. Jo continuaré estant per aquí, jo estic a l'Albiol, si necessiteu alguna cosa només cal que em truqueu i jo encantat de poder col·laborar amb el que convingui. Moltes gràcies. Molt bé, doncs no res. Rosendo i Andreu, molta sort i endavant. Passaríem al punt 10, que és torn obert de paraules. Si algun conseller vol fer ús de la paraula. Pere? Seré breu amb tres pregs, si us plau. Un és aclarir que quan es parla la defensa, la tercera moció, s'ha parlat tots els portaveus i creiem que això és enriquidor quan es parla, si es parla en nom de la votació del govern, com la senyora Salvador i la senyora Dalmau, aclarir si és en portaveu o no del govern. El segon prec seria sobre la gent i gent que porta molts anys amb càrrecs públics, és el tema de l'aixecament del conseller Castellví, el conseller Gallego o el conseller Aragonès, quan s'aixequin que consti en acte perquè les votacions, perquè consti en acte. I el tercer prec seria sobre la petició, ja que s'acosta la data que vam fer la moció de l'any passat sobre el 28 de juny de l'orgull LGTBI per demanar que es pengi la bandera de l'Arc de Sant Martí a la presidència. I amb això, moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies, Pere. Moltes gràcies a tots per l'assistència i que passem tots plegats un bon estiu, que en principi no ens trobarem fins al setembre, no? President, perdó. Un segon que l'Oriol... No, és que a part de consellers n'hi ha que tenim altres representacions en consells d'administració locals i ajuntaments, amb la qual cosa demanaríem, si us plau, que el fet del canvi de dates, ja que el tenim organitzat semestralment, no se'ns fessin aquests canvis perquè han de deixar d'assistir, ara gent marxa corrents perquè té plens, jo no he pogut anar. Avui, el canvi que hem fet avui d'un dia per l'altre, jo no he pogut assistir al Consell d'Administració d'una empresa, llavors per molt que ho demanem, fem avui que si us plau no es canvin els dies i en cas de canviar-ho que tinguem un marge de temps una mica molt més ampli perquè els Consells d'Administració tampoc no és fàcil canviar-los, amb la qual cosa també estan planificats i no és el primer ple que ens passa això, que canviem de dia i com podeu comprendre com a càrrecs electes ens toquen estar a més d'una posició. Sí senyor, teniu tota la raó. Molt bé.